Hola, Laia. Hola. A quin col·le vas? A Lazarín. I t'agrada? Sí. Per què t'agrada? Pues perquè ahí aprenc de tot i els senyors me volen molt. Hola, sóc Lourdes, sóc la directora de Lazarín i a més sóc mestra d'infantil. La nostra escola és una escola familiar, acollidora, integradora, creativa i vital. A més, som una escola inclusiva, on tots els xiques i xiquetes tenen cabuda. Tots tenen la capacitat per aprendre. Som superalegres perquè per aconseguir tots els aprenentatges utilitzem el joc, utilitzem les rialles, la música, la dansa, el teatre, la creació, la natura. Destacaria tot el seu treball d'innovació pedagògica, que ha sigut un referent comarcal i en la nostra comunitat valenciana. Aunque este año no podréis decidir después de unas jornadas de puertas abiertas, os aseguro que aquí las puertas nunca se cierran. I és un col·le molt familiar, això també. Entonces jo em sent, quan vaig, em sent com a casa. Ajuda molt a obrir-te els ulls, a veure la diversitat que hi ha en el món, de diferents formes de pensar, diferents persones, diferents races, i t'ajuda a respectar-les. Quan he tingut un problema, tots els mestres s'han implicat, m'han atès. És un centre que compta amb una plantilla docent prou estable, que és molt innovadora, que es formen molt a continu i que és molt treballadora i al mateix temps és molt humil. Sempre estan innovant i sempre estan fent que els xics aprenguin més i millor, sobretot. Els professors sempre han sigut encantadors amb mi i és que són els mateixos, han sigut els meus profes i són increïbles. Una cosa que està molt bé que és que te vagis en grup i pots aprendre dels teus companys o dels professors i de tot. La veritat que la manera d'aprendre a Lazarín és diferent a la d'altres centres. A tots els xics es donen el seu lloc, cada un és especial. Podria dir moltes coses bones del meu col·le, però una de les que més m'agrada és l'apadrinament lector, quan ensenyem els xicotets a llegir. Y si alguna vez lo he necesitado, siempre han estado ahí. Mi antiguo cole sigue siendo mi casa. Per molt que passis els anys, no van a oblidar-se de tu i sempre pots tornar perquè és com casa. Y evidentemente por el comedor, entre otras cosas porque yo soy el cocinero y conocemos muy bien el colegio, la empresa. Yo me quedé molt, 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 molt tranquil·la deixant-lo allí.